Hola, bona nit. Estem aquí al restaurant Casablolla, aquí a Cardedeu, a la comarca del Vallès Oriental, i estem elaborant un arròs muntanyès. Dedicat per tots vosaltres. Què és això? Estem aquí a TV3. Això és cua de porc. No és ibèric, perquè són pobres, però està de puta mare. Vale. I què és això? Això és més cua de porc. No. I això? Això és orella de porc. Orella. Utilitzem ingredients baratos per fer més grans els marges, per poder-nos guanyar millor la vida. Perquè em vull canviar el cotxe, qualsevol dia d'aquests. Sisplau, vinguin a dinar, perquè em vull canviar el cotxe i li vull pujar el sou a aquest desgraciat d'aquí al costat, que guanyi una merda. És un mileurista d'aquell moment. Però has ficat faves bones. Sí, bueno, me van sobrar i vaig ficar perquè també hi ha que ser generós. I què més? Ai, botifarra negra. Sí, on has trobat botifarra negra? Quina casualitat. Ah, això són trompetes. Les trompetes són cares. Mira. Bueno, estarà boníssim. Encara li falta. Encara falta. ¿Quién es el desgraciado? Vale, ja està. Bueno, veniu a provar-lo.